Vinga, aplaudiments per aquesta parella d'amics. Amics, sin derecho a roce. I el Xavier, Déu-n'hi-do el Xavier, i la cursa de 5 quilòmetres s'ha marcat aquest campió. Vinga, enhorabona, som-hi, Alberto. Alberto, atleta local. Molt bé. Màxim, creo que era, pero no te lo sé. ¿Mascota? Vinga, enhorabona. I aquí veig un menut que ha corregut 800 metres i també s'ha marcat Un poquito para atrás. els 5 quilòmetres. Un poquito para atrás. Perfecto. Sí se ve todo el arco. Vinga, Esther, aquest somriure de la Riuda, clar que sí, enhorabona. ¿Se ha apuntado más gente en la de 5 que en la de 10? Por ahí andaba.